Eren poc més de les 2 de la matinada quan un veí del carrer Ciutat de Berga ha trucat als Mossos d'Esquadra per denunciar que 4 persones estaven intentant accedir a l'interior de la botiga de telefonia mòbil Orange. Per entrar, els lladres han destrossat el caixetí d'obertura de la porta reixada per fer-la pujar i tot seguit han trinxat el vidre per accedir a l'interior, presumptament per endur-se diversos telèfons mòbils, que és el que acostuma a tenir l'aparador i al seu interior aquesta botiga. A l'hora d'enregistrar aquestes imatges, les treballadores, així com els responsables de l'assegurança, encara no havien pogut valorar el robatori i, per tant, es desconeix què s'han endut. El que sí que està clar és que no han tocat la caixa registradora.